toques Jo hi toco. Som el Pau Martí i la Laura Parra. Estudiem música a l'Estudi Musical 143 i ens agrada molt tocar música junts perquè normalment la música requereix moltes hores en solitari i la música de cambra ens permet fer música en companyia, aprendre de l'un a l'altre i comunicar la música de manera diferent. i ara tocarem una peça en estil popular de Schumann.